20 de novembre i és el Dia Internacional dels Drets dels Infants. Nosaltres, com a educadors infantils, volem recordar aquest dia tan important. En particular, volem centrar-nos en el dret de l'esbarjo, el joc i les activitats culturals. El joc és una eina important perquè els nens estableixin la seva relació amb el món d'altres persones, amb els objectes i amb l'espai. Aquest dret és fonamental pel desenvolupament integral dels nens. I creiem que és important recordar-ho, ja que en aquest país ho veiem com una cosa normalitzada. Hi ha altres països en els quals els nens no tenen aquest dret. Bon dia, avui dia 20 de novembre de 2018, els alumnes de primera educació infantil us volem parlar sobre els drets dels infants, ja que es commemoren 59 anys de la seva aprovació. El primer és el dret a l'educació. Tot infant té dret a tindre una educació i l'Estat ha de proporcionar almenys la primària gratuïta. A més, han de protegir la dignitat de l'infant com a persona humana. El segon dret és el dret a ser protegits de l'explotació sexual, incloent la prostitució infantil i la seva utilització en pràctiques pornogràfiques. Cap infant pot ser utilitzat per cap explotació ni abús sexual. Hola, bon dia. Som alumnes de primera educació infantil i us venim a parlar avui, dia 20 de novembre, sobre el Dia Mundial dels Drets dels Infants. D'entre tots ells hem escollit el dret a la protecció contra l'abandonament i l'explotació en el treball. Actualment hi ha al món milions de nens d'entre 5 i 17 anys que treballen sent explotats i fins i tot, en alguns llocs, els fan exercir com a soldats i també són abandonats per les seves famílies. Creiem que és necessari conscienciar-nos del que passa en altres llocs, ja que nosaltres quasi sempre ens queixem per tonteries i no mirem el que hi ha fora. Sincerament, esperem que aquesta reflexió, aquesta petita reflexió, us hagi servit. Hola, bon dia. Som el Pol Figueras i l'Àlex Reyes. Som d'un grup de la classe d'educació infantil de primer any i venim a dir-vos que el dia 20 de novembre es celebra el Dia dels Drets dels Infants. Ho celebrem tots nosaltres, tot el col·legi, i especialment la classe d'educació infantil. I nosaltres especialment hem decidit fer el dret de siguis d'on siguis, visquis on visquis. I siguis com siguis, no et deixi ningú de banda. Això vol dir que tots nosaltres hem de ser com som i ens hem d'acceptar tal com som.